Bé, parlem del cucut reial, el Clamatos glandarius, que és una espècie migradora estival que la podem trobar al Vallès. Llavors aquesta espècie arriba a finals de febrer i marxa pràcticament ja a finals d'estiu, evidentment, com tots els migradors. Aquesta espècie és una espècie insectívora i s'alimenta bàsicament de larves de processionària i necessita aquests espais oberts per poder alimentar-se. En altres llocs es deia cucut garser perquè precisament parasita les garses. Bé, el cucut reial necessita aquest mosaic agroforestal amb espais de conreus força oberts i amb pinedes repartides i marges de camps amb arbres bastant minses. Llavors, ell el que necessita és tenir tota aquesta mena d'espai que malauradament s'està perdent. La problemàtica enfront al cucut reial i al Vallès representa que a primers dels anys 80 era molt present i era reproductor pràcticament a tota la plana del Vallès. Ara ha quedat molt relegat el que és a la zona de Vallès Oriental. Pràcticament, quan abans hi havia registres de 20 quilòmetres quadrats, aproximadament 15 parelles, actualment al mateix Vallès Oriental hi pot haver potser només 4 parelles. Ha desaparegut bastant del Vallès Occidental i actualment només és migrador. Llavors sí que és necessari que aquest espai agroforestal es mantingui amb els seus connectors i s'ampliï i potser cal renaturalitzar zones perquè torni a presentar-se per aquí al Vallès Occidental sobretot, perquè la presència de garses hi és i el mosaic agroforestal també, però cada vegada està més dividit i empetitit. Bé, les accions en positiu són la creació o intent de creació del Parc Agrari del Vallès. Aquí el que s'hauria de fer és parlar amb els pagesos perquè es mantinguessin aquests conreus i extensions de conreu, cerealístic o no, però que es conservessin aquests marges entre els camps i aquests espais força oberts amb possible renaturalització de zones.